Gràcies. És que vostè... no. Em semblava que... Senyora Aguilar, com vostè vulgui. El passat 15 d'agost, els extremistes talibans van prendre el poder a l'Afganistan després d'una ràpida ofensiva que deixa el país en una gran incertesa de futur i posa novament en risc els valors de la democràcia, els drets humans, el dret de les dones i nens i totes les llibertats, facilitats i oportunitats socioeconòmiques que han estat resultat de la institucionalització d'aquests valors. L'ofensiva dels talibans han deixat al seu pas milers de morts i desplaçats, a més de centenars de civils que queden desprotegides dels extremistes. El ressorgiment de la força dels talibans a l'Afganistan ha coincidit amb l'inici oficial de la retirada de les tropes estrangeres el passat 1 de maig i des de llavors van llançar una gran ofensiva per tot el país. La manca de confiança en el govern afganès, els excessos de corrupció i abusos emparats per Estats Units i les presses per creure en un acord de pau expliquen l'avanç gairebé sense resistència. Des de l'any 2008, més de 71.000 persones han estat deportades des de la Unió Europea a l'Afganistan, argumentant que aquest era un país segur. Abans que Kabul caigués en mans dels talibans, l'ACNUR calculava que hi havia 400.000 desplaçaments forçosos des del començament de l'any, el 80% dels quals eren dones i menors. Però les xifres avui són molt més altes. La Unió Europea i els governs que la conformen tenen una responsabilitat directa en aquesta situació i han de prendre mesures immediates. Els Estats Units i els seus aliats de l'OTAN són responsables de l'horror que està vivint la població afganesa. De la mateixa manera, tenen una gran responsabilitat també els governs espanyols que van enviar tropes per col·laborar. L'arribada, de fet, el retorn al poder dels talibans a l'Afganistan preocupa les institucions europees i a la comunitat internacional pel que suposa de vulneració dels drets humans en aquest país, especialment envers les dones i les nenes. Sabem que amb l'anterior govern talibà, entre el 96 i el 2001, les dones no podien sortir de casa soles, ni anar al metge, ni estudiar, treballar o participar en la vida social i política. Les dones afganes tampoc tenien instruments per protegir-se de la violència masclista a la que estaven exposades de manera permanent, ni decidir sobre el seu matrimoni o la seva maternitat. La violència imposada pels talibans va convertir les dones en esclaves. Durant les últimes 2 dècades, tot i que amb moltes deficiències, els drets de les dones i les nenes afganes havien progressat de manera significativa. Segons l'Organització Mundial de la Salut, durant aquests anys el 87% de la població, incloses les dones, van poder anar a centres mèdics. Actualment hi ha 3,3 milions de nenes que reben educació i les dones han començat a participar en la feina i en la vida econòmica, política i social i cultural del seu país. L'Afganistan necessita seguir avançant en igualtat i en drets, aconseguir que totes les nenes puguin anar a l'escola, augmentar la participació de les dones en l'ocupació, la política, la vida social i erradicar la violència masclista, sigui del tipus que sigui. L'arribada dels talibans al poder, el seu retorn, de fet, pot suposar no només frenar aquest procés, sinó fer moltes passes enrere respecte als avenços aconseguits per les dones en els últims 20 anys. La vida de les dones afganes ens importa. És per això que reclamem de manera urgent que tota la comunitat internacional, inclosa l'Organització de les Nacions Unides, la Unió Europea i tots els països que en formen part, emprenguin totes les accions que siguin necessàries per evitar la tragèdia, recolzant la vida, la seguretat i els drets de les dones afganes. En el diàleg amb els talibans, els drets i llibertats de les dones i nenes no estan en venda, s'han de respectar. Parlem de drets humans. Avui són elles, demà podríem ser nosaltres. Les institucions europees han de ser referència de drets i llibertats. No podem mirar cap a un altre costat amb pretextos absurds davant la gravetat del drama humanitari que plana sobre aquell país, especialment sobre aquestes dones i nenes. Les seves vides són les nostres vides i no podem abandonar-les a la seva sort. Exigim complir amb els compromisos adquirits dins dels objectius de desenvolupament sostenible, on l'objectiu 5 entén la igualtat entre dones i homes com un dels fonaments per construir un món pacífic, pròsper i sostenible, i es compromet amb la ciutadania plena de les dones, per la qual és imprescindible l'eliminació de totes les formes de discriminació i la violència masclista en qualsevol de les seves manifestacions. A la vegada, i davant una nova crisi humanitària amb milers de persones que cerquen refugi, és urgent la creació d'un corredor legal i segur d'accés al territori de la Unió Europea per a les persones refugiades demandants d'asil que vulguin abandonar l'Afganistan. La suspensió de l'acord UE-Turquia que impedeix arribar al territori europeu i l'eliminació del requisit de visat a la ciutadania afganesa que vulgui entrar en territori Schengen, la paralització immediata dels vols de deportació a l'Afganistan i el reassentament en condicions dignes de les persones retingudes en camps de migrants entre els diferents estats membres de la Unió Europea. En aquests moments dramàtics per al poble afganès, la comunitat internacional ha d'estar a l'alçada i ha de realitzar un esforç solidari per ajudar tot un poble condemnat a la mort i l'horror, de manera especial amb les dones i les nenes.
amb l'esperança i convicció que la comunitat internacional estarà a l'alçada i que no deixarà que el poble afganès i els drets de les seves dones i nenes retrocedeixin 20 anys, ens comprometem a mobilitzar-nos en solidaritat, a col·laborar i a protegir els drets humans, així com a assegurar que les veus de tot el poble afganès, en particular les de les seves dones i nenes, siguin escoltades. Atès que el municipalisme català ha demostrat reiterades vegades la seva solidaritat i el seu compromís amb les urgències humanitàries, la defensa dels drets humans i les llibertats fonamentals com a imperatiu per la convivència, la justícia i la pau dels pobles. Els grups municipals d'En Comú Podem Tarragona i el grup municipal socialista instem els altres grups municipals a l'aprovació pel ple dels següents acords. Sabem que s'ha esgotat el temps, però li demanaré a l'alcalde que ens deixi llegir els acords. Primer, no reconèixer el règim talibà imposat per la violència i la força i manifestar la nostra reprovació i condemna del nou règim extremista al poder des del 15 d'agost de 2021. Segon, mostrar la nostra solidaritat i suport al poble afganès en aquests moments difícils davant la implantació d'un sistema totalitari i expressar la nostra profunda preocupació per la situació que travessa l'Afganistan i l'impacte en els drets humans i en les vides de la seva gent. En particular, manifestem la nostra preocupació per les nenes i dones afganes i donem el nostre suport com a administració pública a totes les accions que tinguin per objectiu evitar que es vulnerin els seus drets fonamentals, inclòs el seu dret a decidir sobre la seva educació, ocupació, participació política, econòmica, social o cultural, així com el dret a viure lliures de violència masclista, erradicant el matrimoni forçat i el matrimoni infantil. Tercer, recolzem la labor duta a terme pel govern espanyol en la recepció de les persones que han treballat per les institucions europees durant aquests anys i en l'adopció de mesures de protecció a les dones que es trobin en situació de risc pel simple fet de ser dones, així com aquelles altres que han lluitat i lluiten a favor dels drets de les dones i les nenes, a les defensores dels drets humans i aquelles professionals que durant aquests anys han treballat per la construcció de la llibertat i la democràcia a l'Afganistan. Quart, instar el govern de l'Estat i a la Unió Europea l'establiment de les vies legals i segures i facilitar la gestió de corredors humanitaris i d'accés a la Unió Europea a les persones que busquin refugi des de l'Afganistan, amb mesures com l'expedició de visats humanitaris, la possibilitat de sol·licitar asil en consulats i ambaixades de la Unió Europea en els països limítrofs amb Afganistan i els corredors humanitaris des de l'Afganistan a països segurs i la seva posterior acollida, especialment per dones i menors que seran el grup que patirà conseqüències més greus sota el mandat talibà. Cinquè, fer una crida a tota la comunitat internacional perquè actuï amb fermesa i unitat a l'hora de combatre l'amenaça terrorista global, d'evitar que aquest país es converteixi en un refugi d'organitzacions terroristes o s'utilitzi com a plataforma del terrorisme internacional i de garantir que respectin els drets humans bàsics. Sisè, reclamem a la comunitat internacional, tant a les Nacions Unides com a la Unió Europea, perquè iniciïn totes les actuacions necessàries dirigides a preservar la vida de les dones i nenes afganes, de forma que tots els processos de diàleg i cooperació actual i futura incloguin la condicionalitat de la garantia dels drets de les dones i les nenes, així com el seu reconeixement com a ciutadanes de ple dret. Setè, apel·lar a les Nacions Unides però també a la resta de països i particularment a la Unió Europea perquè defensin els valors humans universals i estiguin a l'alçada de les circumstàncies prestant assistència i ajuda humanitària a la població civil, assegurant la presència i participació d'actors humanitaris en el terreny i facilitant l'acollida internacional de totes aquelles persones refugiades de l'Afganistan que vulguin sortir lliurement del seu país a la recerca d'un nou futur més esperançador. Vuitè, instar el govern de Catalunya que posi a disposició els recursos propis destinats a persones sol·licitants de protecció internacional i el govern d'Espanya la utilització de les places disponibles destinades a l'acollida de sol·licitants de protecció internacional, preferentment a dones i nenes. Els drets i vides puguin estar en perill al seu país. Igualment sol·licitem a les entitats municipalistes de Catalunya, FMC i ACM, i a les xarxes de ciutats i pobles refugi i al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament que coordinin els municipis catalans per col·laborar en l'acollida. 9. Instar el govern de l'Estat a cessar qualsevol acord econòmic amb estats afins al règim talibà i que contribueixin de manera directa o indirecta en l'ocupació i destrucció de països sencers, així com a la vulneració de drets i llibertats a la població civil i la mort de milers de persones innocents, especialment de les dones i nenes afganeses. 10. Instar el govern de l'Estat espanyol que incrementi el fons d'assistència humanitària per contribuir a la cobertura de les necessitats urgents dels 18 milions de persones que la requereixen a l'Afganistan per la seva supervivència. 11. Manifestar el nostre compromís com a Ajuntament amb els valors democràtics de llibertat, igualtat i fraternitat i per això declarar la ciutat de Tarragona municipi d'acollida de migrants afganeses, especialment de dones i nenes, posant a disposició del Ministeri d'Inclusió Social, Seguretat Social i Migracions tantes places com siguin possibles per col·laborar a reduir l'impacte humanitari d'aquesta crisi i demostrar així que Tarragona és un municipi d'acollida. 12. Creació d'un espai municipal per albergar les persones en situacions de crisi i o emergència humanitària i social, tant local com internacional, que serveixi
per donar sortida a l'emergència actual i que es presenta en aquesta moció, però també per a futurs esdeveniments que així ho requereixin. 13. Traslladar els presents acords al Ministeri d'Exteriors i Ministeri d'Inclusió Social, Seguretat Social i Migracions, als Departaments de Presidència, Igualtat i Feminismes, Acció Exterior i de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament Europeu, Congrés i Senat i Parlament de Catalunya, al Fons Català de Cooperació, a la xarxa de ciutats i pobles refugi a asil.cat, a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, les entitats municipalistes de Catalunya i al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament.